ja ens estan parlant de la celebració d'aquestes processons a Vinaròs, evidentment en un àmbit i d'una tipologia diferent en certs aspectes, però que no lleva ni li... Vamos, té la seva importància, evidentment, això. Ja estem sentint les primeres notes de la, crec que la, de la banda de música, que ja està apareixent per... Tenim que dir que, com l'any passat, el recorregut s'ha mantingut, vull dir que han sortit, crec que eren 5 cofradies des de la Iglesia de Ciprestal, i el resto han sortit de la Iglesia de Santa Magdalena, fan un recorrido, diguéssim, a la inversa. Es trobaven al doctor Fleming i allà se n'anen intercalant. L'any passat se va fer i pareix que va donar bon resultat. Sí, com podem veure avui, doncs, la gent que tenim ací és espectacular, la gran quantitat de persones que... I cada vegada s'està omplint més el carrer, cada vegada hi ha més gent. No, antes hem estat pegant nosaltres, hem estat voltant pel poble i la veritat és que el poble està a tope. Vull dir que realment hi ha una afluència massiva de gent i de gent de fora, vull dir que hi ha molta gent que ha vingut a veure això. Ara mateix el carrer Socors està de gom a gom. Bé, com comentàvem abans, la processó de la Setmana Santa de Vinaròs té una llarga història i avui, com estàvem dient en anterioritat, hi ha pues, tota una sèrie de precedents. Sabem que, per exemple, com a origen, primer document que tenim que ens parla d'aquesta, el Consell de la Vila obsequia les imatges del Jesús Natzaré, l'Ecce Homo i el Crist de l'Hospital que estaven venerades a la capella de l'Hospital, actual carrer Sant Jaume, que durant l'edat mitjana va ser l'hospital que vam tindre a Vinaròs. Ja en el segle XVI també se'ns parla d'una majoralia de la Divina Sang del nostre Senyor Jesucrist, que era la que s'encarregava en aquest cas de dirigir i de portar a cap tot el que era la direcció de la processó. La processó de Vinaròs ha passat per diferents moments en la seva història, bons i roïns. Hi ha que dir que en el segle XIX, en la desamortització i els moviments anticlericals, va perillar bastant i pràcticament, fins a finals de les guerres carlistes, la processó que es realitzava a Vinaròs va perdre bastant importància. Va ser ja entrat el segle passat, a partir dels anys 50, ja en la postguerra, quan va començar a tindre, pues, com dic, ja més renom i sobretot especialment en els anys 80 quan se van reorganitzar les confraries i des d'aquest moment fins ara doncs, creixen. Bueno, ja veiem aquí la banda de música. La primera que acompanya a la cofradia de l'Oració del Huerto és la primera cofradia que mos apareixerà. La banda de música que acompanya la cofradia de l'Oració del Huerto és la Unió Musical Xertolina, de Xert.
Madrid, ja tenim les primeres imatges sí. del paso de l'oració del huerto. Bueno. Podem veure abans al fons, ara en aquest pla veiem a la banda musical de Xer, però ara ja ho tenim ahí. Com veiem, l'estendard de la cofreria oració del huerto, en fons blanc, un brodat amb la imatge de Crist i de l'àngel en l'escut central. Tenim que dir que l'any de fundació d'esta cofradia va ser el 1958, que ja té uns quants anyets. Sí, va ser fundada pels treballadors de Daxa en l'any 1958 per iniciativa de don Eduardo Albiol i Ferrer. L'actual germà major és el seu fill, don Juan Eduardo Albiol Vidal, i ara després, a continuació, veurem ja el que serà la part del pas. Ja que dic que la vestimenta d'aquesta confraria rememora la bandera marítima de Vinaròs, el color roig i blanc, que és la bandera sí. comercial. Són els colors més usats a Vinaròs, diguéssim. Sí, evidentment sí, hi ha una tradició arrelada en el nostre poble que, com diem, ja des de fa segles i segles enrere, degut a que el motor econòmic del nostre municipi era la mar, doncs això s'ha reflectit també, evidentment, en les senyes de la seva bandera. Que l'estendard, en aquest cas, el brodat va ser realitzat per les monges de la Divina Providència de Vinaròs en l'any 1962. Veiem ahí, en aquest cas, l'estendard, el brodat, com comentàvem abans, la imatge de Crist i de l'àngel en l'escut central.
David, veiem la figura de la... Veiem la imatge al fons, comentar que el pas és el segon de la seva història, l'actual és de l'any 1963, de fusta, realitzat per l'afamat Daniel Chillida de Cervera del Maestre. Com diem, així ja tenim davant la imatge, un Crist agenollat, front a l'àngel, les figures són de guix del taller d'Olot i van ser beneïdes en l'any 1959 per mossèn Manuel Milian. Estem sentint ja de fondo el ruido de la banda de cornetes i tambors del Paso de San Pedro, que és la, la cofradia que ve a continuació. Ja estem aquí veient el seu estandarte. Sí, correcte. Un estandarte de color blau amb les claus de Sant Pere, dissenyat per Antoni Carbonell. Este és un pas que es va fundar l'any 1974. No és, ja no és tan antic com aquell, però bueno, déu-n'hi-do també. Que l'acompanya Alfredo Barberà i segurament mos tocarà una saeta, no?, de trompeta que...
Ya vemos aparecer al fondo el pas, la barca menejant-se. Veiem así la vestimenta, caputxa de color blau y la part inferior de color groc. El pas es característic degut a la barca. En aquest cas ja comencem a veure al fons la imatge. Una barca que com diem, se li va afegir l'any 2000, va ser confeccionada en les drassanes de Joan Tur. La imatge i la peanya estan fets per Àngel Acosta Martín, de Tortosa, i van ser beneïdes en l'any 1973 per mossèn Marcos Gascón. Hi ha que dir que la majoria dels seus cofrades són pescadors o gent vinculada amb el món de la mar. També comentar que en el pas la fusta és de cedre i entre l'any 2002-2003 se li va llevar una mica de pes a la barca perquè així poguera portar-se molt millor. Tens una idea de lo que pesa? No ho sabem, no? Però molt perquè... Sí. A vegades, quan la gent ho veu dins la televisió, pot donar la sensació de que pot ser lleuger, però és tot el contrari. Ahí es veiem bastants homes que, evidentment, en aquest cas, més quan s'aixecen. Aquesta demostració que estan fent ara, això ha de ser molt, molt, molt pesat. Molt, molt, moltíssim. Estàvem comentant abans, enguany, això està ple de gom a gom, l'expectació és impressionant, de persones que han vingut fins ací per a poder veure la processó. Sense cap mena dubte l'any passat... No, no, sense cap dubte, jo crec que hi ha molta més gent que l'any passat. Moltíssima. I, bueno... Crec que una part important és la junta de la... Bueno, els que organitzen la Setmana Santa, de cofradies que, bueno, pues que cada vegada mos fan aquests de la vegada més important i més bonica. Si ells fan voto de silenci o els que surten en... Crec que sí. I això són els majorals. No sé si ho han comentat, David, però el germà major és Pedro Díaz i el capataz és Francisco Gabriel Aulet. Correcte. Del pas de Sant Pere. Ja tenim a la vista la pròxima, no? La cofradia Hermandat Estudiantil de los Azotes en la columna. Continuem veient els majorals. Thank you.
se diu exactament? És l'estandarte o és el... Sí, l'estandard. L'estandard, no? Diguéssim. En aquest cas, com abans estaves comentant, l'estendard de la cofradia hermana estudiantil de la Vostra de la Columna, caracteritzat pel seu fons negre, amb un crist central i una corona en la part superior. La vestimenta d'aquesta cofradia s'ha caracteritzat per el blanc i el negre. La imatge d'aquesta confraria és una de les meves favorites, és preciosa, està molt ben treballada, realitzada per José María Saumeix de Tarragona, una grandíssima obra. Ara, a continuació, quan passi per ací el pas, ho veurem en més detall. Més, és una confraria que es va fundar l'any 1951, possiblement també una de les més antigues de Vinaròs. Sí. Anem a veure, va ser una d'aquestes confraries que en els anys 50 va engegar, va donar-li força a aquelles processons de Setmana Santa que anteriorment evidentment van perdre molt de gas, però que gràcies a partir d'aquest moment van començar a adquirir certa importància i autoritat en el que van ser les cerimònies religioses de Vinaròs. Com dies abans, fundada l'any 51, i com a curiositat també dic que el rostre del Crist és d'una qualitat impressionant. En un principi sortia només el Crist, encara que a partir de l'any 1963 se li va incorporar el botxí, fet també per un dels deixebles de l'escultor Josep Maria Saumeix. Veiem així a continuació la imatge. El pas va ser rectificat per l'escultor Josep Sorli de Càlig en l'any 90, però, com diem, fins a l'any 63 no tenia el botxí, que és quan se l'incorpora, i, com diem, el Crist fet per Saumei i el que seria el botxí per un dels seus deixebles del taller. Hem de dir que la germana major d'esta cofradia és Rosa Maria Besalduc. Veiem així l'expressió de la peça, els detalls, són aquestes coses que verdaderament fan que tingui encara més rellevància i més importància des del punt de vista artístic. Els detalls, la gesticulació... No, no, tots els detalls ja estan marcats, vull dir que és una talla molt ben feta.
És d'una altura considerable, també, eh? Veiem ja la cofradia de l'Exeomo, l'estendard també característic, una creu de fusta amb corona d'espines, amb una canya verda travessada. La vestimenta barreja els colors roig i negre. La cofradia també molt antiga, fundada l'any 1953. Correcte. La primera peanya es va realitzar en l'any 1954 pel fuster vinalocenc Manuel García Julve. En l'any 67 s'estrena l'actual peanya, feta pels germans Aixendrí, i, com bé dies, va ser fundada en l'any 1953 per membres d'Acció Catòlica. Els seus fundadors eren fadrins, donant permís per a que entrara com a casat don Emili Arnau. En l'any 1955 se li va afegir les figures de Poncio Pilatos, l'esclau negre i el centurió. La imatge es caracteritza per un Crist nugat i custodiat per un soldat romà, que ja podem veure ja al fons, els tres personatges principals de la peça. Dic també tres imatges molt ben treballades. Este pas va en rodes tirat per cofrades que van dins, no? O sea que sí, sí. El contrast de colors de les flors és espectacular, és preciós, com se pot veure ara mateix. Bueno, y representa el momento en que se Poncio Pilatos se renta les mans, no diu, bueno, ja feu lo que vulgueu aquí, me'n surto, no, del tema este. Correcte. La cofradia com fa referència al seu nom, ese es el hombre. Diem, a banda de les tres figures que són les que més criden l'atenció, veiem el detall al costat de l'esclau. La imatge del Crist també, com podem veure abans, un gran treball. Ja veiem al fons la confraria Hermandat de Nuestro Padre Jesús Cautivo i Nuestra Senyora de la Merced. Els colors de la confraria, el blanc i el verd, no gens casuals, ja que representen la bandera d'Andalusia. Sí, perquè hem de dir que són dos confraries o dos passos en rails totalment andalús. Es forma per... Crec que primer va sortir la casa d'Andalusia, va sortir d'allí... I realment, com tu dius, el verd i el blanc no és una qüestió casual, és una qüestió triada. I a banda, hi ha que dir que com a pas és l'únic que porta, en aquest cas, dos dins de la mateixa confraria en la processó. Un d'homes i un de dones. Com podem veure ja, l'estendard,
és de color roig, amb dos ovals brodats, amb les cordes i claus de Crist i l'escut de la Merced. La confraria va ser fundada en l'any 1929 i en un principi només sortia el cautiu, en aquest cas, perdona, el 89, 1989, perdona, Francesc Cabrera García, que proposaria després que sortís un segon pas que fos només portat per dones. Veiem ja al fons la imatge un Jesús cautivo tallat per l'escultor sevillà Manuel Hernández de León. Va ser beneït en l'any 1990. Com podem veure el pas, destaca, veiem allí el que se coneix com la plata alemana, que és una aleació de tres metalls, zinc, coure i níquel. Dona un aspecte encara més espectacular a tot el que és, en aquest cas, la imatge. Molt brillant, sí, sí. Aquí se solapen les dues imatges, o sigui, al fons ja està apareixent Nostra Senyora de la Merced. Sí, la Verge de la Merced, que per cert va ser feta per l'escultor Martín Nieto, que és deixeble de l'anterior, de Manuel Hernández de León. En l'any 2007 van estrenar una nova peanya, feta també, en aquest cas, com diem, en plata alemana, per un taller d'orfebres, en aquest cas de Ciutat Real.
veiem així en detall l'orfebreria de la peça. Com diem abans, una aleació de tres metalls, zinc, coure i níquel. Estem escoltant de fons, David, a la banda de cornetes i tambors, Hermandad de Jesús Cautivo, que és la que acompanya... els dos passos. Tenim que comentar que aquí la capataz d'este paso és Santa Maria Cabrera. I el germà major d'antes era Juan Granado. Impressionant com la gent també torna a aquest esforç que fan aquestes dones en aplaudiments i... Un
molt gran. La imatge, com es pot comprovar, és d'una... està molt ben treballada. Ahí veiem el detall, en aquest cas, de com comentàvem abans, la plata alemana, aquesta decoració d'orfebreria, realitzada amb aleació de tres metalls. I aquí també destaca sobretot l'expressivitat de la imatge. Veiem que la mateixa, el mateix fa esportar un crespó negre, m'imagino que serà... No sabem si és el de luto pels atentats o els que han hi hagut o... Aquí veiem Nostra Senyora de la Merced, a joc, que seria el mantell en la part inferior. Podem comprovar aquí, ara que ho veiem més en detall, la diferència, no?, entre el que parlàvem abans. De... Aquí veiem un treball realitzat sobre la mateixa fusta, val?, que simula eixa plata, que sí que en realitat veiem en el cautiu, és la plata alemana que comentàvem abans. En el pas de les dones està realitzat en fusta i en el cautiu, com comentàvem, doncs ja feta a través d'eixa aleació que li dona eixa esplendor tan bonic. Ja tenim ahí davant la confraria del venerable, de la venerable Santa Fas, i com podem veure l'estendard és de l'any 1952, de color roig. Podem llegir ahí Cofraria Santíssima Fas. Com a comentari, dir que va ser fundada l'any 1949 per don Francesc Balada Castell. I que actualment el germà major és el seu fill, Javier Balada. Correcte. Té una tradició familiar, no? Sí, se podria dir quasi que sí, de dues generacions que evidentment representen una també de les confraries més emblemàtiques, no?, de la història del nostre municipi. Que tinguem en compte que va ser fundada en l'any 49, en aquesta etapa que comentàvem abans, no?, aquest renaixement una altra vegada de la Setmana Santa Vinaosenca. La vestimenta tricolor, podem veure-ho, blanc, roig i negre, normalment solen ser dos colors, no?, una temàtica bicolor, però en aquest cas veiem tres, com a curiositat. Sí, però també el roig i el blanc també predominen, també com a colors vinaosencs. Thank you.
veiem ja al fons la imatge, dir que el pas és de l'escultor Daniel Chillida, de Cervera, realitzat amb l'ajuda del seu deixeble Josep Sorolí de Càlig. Els portadors van baix de la peanya, donant encara aquesta sensació com que la peça va tota sola. També dir que les imatges són de guix, fetes al taller d'imagineria d'Olot, i el Crist porta la creu inclinant-se cap a la Verònica, que es mostra en un mocador de la Santa Fas. Va ser beneïda en l'any 1951. Sí, 2 anys després de la seva fundació. Sí, com podem veure, en els anys 50, aquests primers anys dels anys 50 és el moment de l'inici. L'inici de tornar una altra vegada, no? A reemprendre una tradició que, com deia al començament del programa, té com a mínim 5 segles. 5 segles, 5 segles anys de tradició. Des del segle XVI ja tenim referències documentals que ens estan parlant de la processó. No anem a concretar si són 400 i pico, si són, bueno, però estaríem ahí, com dient, des del segle XVI ja ne tenim documentació que ens parla de la processó. Si veiem el detall de la peça, també el Crist. Molt expressiu. Correcte. Una peça molt bonica. Sentim al fons la saeta. Una bona saeta que hem sentit de fondo. No sé si s'haurà escoltat bé a la tele, però l'hem sentit perfectament. Sí, molt bonica. Veiem ja així la confraria del Jesús Nazareno i el Santo Sepulcro, l'estandard de color morat amb el símbol franciscà i les sigles BOT. La vestimenta tota d'un mateix color, morada, i com a comentari dic que aquesta confraria, quan la veiem en les processons en el capiró llevat, és degut al signe que mostra el dol per la mort de Jesús.
Bé, també comentar-ho, val, com dient abans, la cofraria quan se lleva el cartó del capirot és en signe de dol per la mort de Jesús i la seva imatge es va adquirir d'un antiquari en l'any 1940, sent possiblement de les que més valor podia tindre. El dijous surt el Jesús Nazaré amb la creu a costes i demà divendres el Crist jacent en el Sant Sepulcre. La talla és dels germans Ullastrell de Cervera, de l'any 1941. Aquesta és una cofradia que es va fundar l'any 1939. N'hi hauria que matisar que el que seria la imatge del Nazaré en Vinaròs ne tenim ja constància, com dic, des de les èpoques més primàries. Ja en el segle XVI se té constància de l'existència del Nazaré a Vinaròs, de la imatge. I uns altres dos més que estaven, en aquest cas, a la capella de Sant Jaume, que era en l'edat mitjana, fins al segle XVI aproximadament, després serà on se trobarà l'antic hospital de la població de Vinaròs. Tinguem en compte que ha canviat moltíssim la trama urbana i a molts, quan avui se les explica, no? On se trobaven els llocs concrets, no diguem... És difícil de creure, no? Quasi. Sí, perquè Vinaròs ha tingut un grandíssim canvi urbanísticament parlant en els últims segles. Normalment les muralles que mos queden, que són poques... Poquíssimes. Queden restes, no? Restes de muralles. És una llàstima, però sí. Perquè estava tot amurallat, no? Era una ciutat... Sí, Vinaròs ha estat històricament, degut al risc de la pirateria i els moments de guerres, això, Vinaròs i en la majoria de poblacions, el no tindre una defensa natural com una... No tenim el mateix que Peníscola, no? Sí, correcte. Un montícul que ens otorga altura. Degut a aquest motiu, el trobem una zona plana plena d'escorrenties, de rius. Thank you.
Tenim així ja la cofraria dels portants de la Santíssima Virgen de los Dolores de l'Iglésia de Sant Agustín. L'estendard és de color negre amb brodats. En el centre, el cor de la Verge amb els set punyals de la Dolores, que va ser confeccionat per les monges del convent de la Puríssima. La vestimenta, com podem comprovar, tota negra, i la faixa, en aquest cas, en la part central, veiem aquí, junts els botons, el color groc. Com dir que va ser refundada en l'any 1940, la peça és bastant espectacular, destacant la bellesa del mantell, que, com podrem veure a la continuació, té 5 metres de llargària. Va costar 4 anys de fer per unes monges d'un convent de Borriana, com a curiositat. Oh, sí, que és curiós. Els set punyals, que representen els set punyals. Veiem així, com comentàvem abans, l'expressivitat i la, el mantell, 5 metres de llargària, com dient, i un treball de 4 anys. Respecte a la imatge, comentar que la Verge està realitzada de fusta i va ser adquirida en la ciutat de Barcelona. Ja davant, la cofradia del Cristo de la Paz. Estendard negre amb brodats, porta una creu amb corona d'espines que va ser beneït concretament en l'any 1990, com podem veure aquest estendard. La vestimenta negra i la creu de color blanc. Aquesta cofradia va ser fundada en l'any 1965 per excombatents d'ambdós bandos de la guerra. La cofradia del Cristo de la Paz ve acompanyada per la banda
de bombos y de bombos y tambores del... Ja hem passat la meitat de la processó, que seria l'equador d'aquesta cerimònia, ja s'ha superat i ara mateix, com diem, ens trobem en la cofaria del Cristo de la Paz. Dic que el seu pas, la talla, està feta de fusta pels germans Ullastrell de Cervera i va ser beneïda per mossèn Emili Vinaixa en l'any 2005. Està fundada l'any 1965. Està fundada l'any 65 per els combatents d'ambdós bandos de la Guerra Civil. Dir també que el que és el pas va adornat amb flors blanques i roges que simbolitzen la pau i la sang derramada. Són detalls curiosos però que n'hi ha que tindre en compte i que li donen aquesta singularitat, no?, i aquest valor a la nostra processó.